Qui ha parlat també de la crisi de govern al Consell és el president Francesc Antich. Espera que la reunió de demà serveixi per arribar a acords en temes concrets. El president també s'ha referit a la reunió mantinguda ahir amb Miquel Àngel Flaquer, després que Unió Mallorquina la qualificà de buida de contingut. Quan jo faig reunions sempre les faig amb la idea d'avançar, sobretot si fem reunions perquè hi hagi algun problema plantejat. Espero que demà se puguin posar damunt la taula les qüestions concretes que se puguin plantejar i, per tant, que se puguin analitzar i espero que se puguin solucionar. Minut després d'aquestes declaracions, Antich ha presidit dues reunions amb els òrgans de col·laboració més importants entre govern i les institucions insulars, el Consell Financer i la Conferència de Presidents. L'any que ve, el Consell rebrà 193 milions d'euros del pressupost, la mateixa xifra que enguany. El president ha remarcat la necessitat de mantenir les inversions en polítiques socials, rebaixa d'imposts i reforçar el paper del Consell. A canvi, ha reclamat al Consell que continguin la despesa corrent i que no gastin en qüestions no prioritàries.